pròxim dissabte 20 de maig els algemesinens tenen una cita amb la música i és que eixe dia a les 10:30 de la nit tindrà lloc un concert que s'està preparant des de fa mesos per part de la Banda Sinfònica d'Algemesí, la Coral Santa Cecília de la Societat Musical d'Algemesí, l'Escola Cantorum i l'Associació Napoleònica Valenciana. Tots junts oferiran a la plaça del Pla d'Algemesí la interpretació del musical Els Miserables, una superproducció de 2 hores de música en directe, llums, recreació històrica i efectes audiovisuals, un concert que totes les agrupacions porten preparant des de fa temps. Pues el dissabte 20 de maig a les 10:30 de la nit anem a fer el concert dels Miserables, on participaran la Banda Sinfònica d'Algemesí, la Coral Santa Cecília de la Societat Musical d'Algemesí, el Cor Cabanilles de l'Escola Cantorum i l'Associació Napoleònica Valenciana. És un projecte que va néixer, la idea era fer-lo en 2020, però per culpa de la pandèmia l'ha tingut que retrasar fins a enguany, i la veritat és que és un projecte que ens fa moltíssima il·lusió, estem molt il·lusionats perquè és una cosa que no hem fet mai, i menys en tantes agrupacions juntes d'ací d'Algemesí, i la veritat és que tenim moltes ganes. També tindrem la col·laboració i la participació de cantants i veus professionals, com són l'algemesinenc Pepe Martínez, Sarai García, Pasqual Andreu, Carlos Arturo, vamos, n'hi haurà moltes veus. Este concert estava previst per al 2020, però la pandèmia el va deixar a un calaix fins enguany. Serà la segona vegada que els dos col·lectius musicals més grans de la ciutat col·laboren després de la mítica col·laboració per portar endavant Carmina Burana. No sols la Societat Musical i l'Escola Cantorum, sinó també l'Associació Napoleònica Valenciana, des d'on realment va sorgir la idea. La idea del concert va sorgir en 2019, l'Associació Napoleònica va fer una recreació de les batalles de la novel·la de Víctor Hugo, de Los Miserables, en el carrer Muntanya. Just aquest dia els músics teníem concert de Santa Cecília, era a finals de novembre, i ens quedarem en ganes de poder anar a veure-ho, perquè vamos, és algo molt xulo. I veient els vídeos, les fotos, diguérem, che, fa 10 anys nosaltres farem un concert de musicals, entre els quals farem una adaptació de Los Miserables, però res, tocarem només 4 temes. Entre una idea i l'altra, diguem, així tenim el germen de fer un gran espectacle en la col·laboració dels Napoleònics i la banda, però ens feia falta un cor. I clar, anarem directament a parlar amb l'Escola Cantorum, que l'última vegada que vam fer una col·laboració aixina de gran va ser fa vora 40 anys que se va fer Carmina Burana, i vamos, la veritat és que ells en seguida encantats des del primer moment ens van dir que sí, ens ficarem a quadrar dates, però bueno, pandèmia, i ara per fi ja comença a veure la llum. Ja saben, si volen ser testimonis d'este concert històric, no es poden perdre esta cita. Dissabte 20 de maig a les 22:30 en la plaça del Pla. Música en directe a l'aire lliure en un concert gratuït on participaran al voltant de 190 persones. El Consorci de la Ribera ha presentat en Algemesí la 61a edició del descens del Júquer, una prova que enguany 3 anys després que el Consorci la recuperarà tindrà dimensió internacional i es celebrarà els dies 10 i 11 de juny, amb 2 etapes competitives i 2 descensos populars. La prova es va presentar al Saló de Plens amb la presència del president del Consorci de la Ribera, Òscar Navarro, el president de la Mancomunitat de la Ribera, Alta, Xema Peláez, l'alcaldessa, Marta Trenzano, el president de la Confederació Hidrogràfica del Júquer, Miguel Polo, i el president de la Federació de Piragüisme de la Comunitat Valenciana, Toño Cinto, així com representants dels ajuntaments i clubs de piragüisme que participen en l'esdeveniment. Sentem. El descens del Xúquer és una prova que el Consorci va recuperar fa 3 anys. És la tercera prova des de la recuperació d'aquesta prova esportiva. I és cert que enguany, per primera vegada, té unes característiques especials perquè comença a convertir-se en una prova internacional. És a dir, enguany tindrà la catalogació d'internacional, a part que vindran clubs d'altres països d'Europa a competir en les proves esportives. I com més o menys tot el món que hagi pogut participar o hagi pogut veure, sap, el descens es basa en 2 parts molt diferenciades. Una esportiva, clarament, però una altra també popular, que és molt interessant perquè al final el que permeteix és que la gent que vivim en aquesta zona puga conèixer aquest gran desconegut
valga la redundància, que és el nostre riu, que està ahí, que ha estat sempre, que és el que ha conformat el nostre territori, però que moltes vegades passa desapercebut respecte a nosaltres. L'objectiu d'això és assentar-ho entre tots i totes, així ningú ha de perdre de vista que el Consorci ho ha impulsat, però que això ha de ser una prova de tots i totes i que a la llarga ha de quedar implantat en el calendari, i jo com a meta de futur marcaria que el nostre objectiu és que això siga algo paregut als famosos descensos que n'hi ha en el nord d'Espanya, bé siga del Finca, del Sella o d'altres, que no sols siga esportiu i també popular, sinó també que abarca una gran quantitat d'activitats en els municipis riberencs del riu al llarg de totes les proves i de la temporada. Jo simplement volia agrair al Consorci per haver escollit el nostre Ajuntament per a fer aquesta presentació de la davallada del Xúquer, i evidentment també doncs, a totes les entitats que participeu, que col·laboreu, als ajuntaments, a la Confederació Hidrogràfica, als clubs esportius que també esteu en l'organització. Crec que bueno, apropar el riu a la ciutadania en general, i més en una qüestió com esta, que mesclem l'oci en una pràctica esportiva, doncs està molt bé. El riu és font de riquesa per a nosaltres, ho ha sigut històricament. La ribera del Xúquer s'ha abastit sempre fonamentalment de l'agricultura, i l'agricultura doncs, sense aigua sabem que no té ni present ni futur. Per tant, està molt bé que, sobretot, així l'Ajuntament també fem molts programes en el riu, en les escoles i els instituts, perquè la gent sàpiga la importància que té. Una edició que jo crec que ja ha superat els reptes i els temors que teníem quan vam reprendre esta prova clàssica i antiga del calendari valencià i estatal, que era consolidar-la, que era en plena pandèmia, vam ser capaços de celebrar l'edició que suposava reactivar la prova, l'any passat, dins del calendari que volíem i que vulguem que sigui l'estable, també en relació al poble on se celebrava tradicionalment al voltant de Sant Onofre, per això se celebra a les primeries de juny, i enguany doncs, hem donat un passet més. Enguany hem comptat inclús amb el suport i el recolzament de la Fundació Trinidad Alfonso, la Fundació d'Empren Esport, que premia aquells events esportius que pel seu caire, pel seu abast, pel que pretenen, considera que són dignes de finançar. Hem obtingut una subvenció de 15.000 euros que vam anar a Madrid, una altra cosa perquè el diari Marca, que apareix ahir entre els eslògans, el diari Marca forma part del jurat dels Premis Empren Esport, i es van fer anar a Madrid a recollir aquest premi, que són diners perquè entre tots el que aportem els ajuntaments, els consorcis, els patrocinadors, doncs fer aquesta prova de prestigi que vulguem que se consolida en el calendari, que sigui un referent com ja ho era en el seu temps quan es celebrava. En aquesta edició, el descens del Xúquer comptarà amb un total de 19 quilòmetres per a les proves competitives i 11 quilòmetres per a les populars, que recorreran el curs del riu Xúquer de Sumacàrcer a Antella i d'Alzira a Algemesí. Segons les previsions de l'organització, s'espera la participació de més de 150 esportistes de 6 nacionalitats en la modalitat competitiva i 130 en els descensos populars. En 2022, la prova va aconseguir rècord de participació i es donava a conèixer entre els esportistes per la qualitat del recorregut i el nivell dels palistes, al mateix temps que l'organització es veia reconeguda per la Fundació Trinidad Alfonso amb el Premi Empren Esport. El projecte Win to Win, que està desenvolupant l'Institut d'Ensenyament Secundari Sant Vicent Ferrer, junt a l'Associació de Mestresses de la Llar Tírius i l'Associació de Jubilats i Pensionistes d'Algemesí, amb la finalitat de reduir la bretxa tecnològica de les persones majors, ja està en funcionament. A més de les activitats que els estudiants del centre educatiu ensenyen a persones majors a utilitzar els dispositius mòbils, també s'aprofita aquest projecte per a compartir un temps lúdic per unir aquestes dues generacions. Per aquest motiu, a les pistes de petanca del Parc Bernat Guinovart, els membres de l'agrupació de jubilats i pensionistes han ensenyat als joves estudiants el joc de la petanca i compartir així un temps d'esplai. Això forma part del programa Win to Win de l'Institut Sant Vicent Ferrer. És una col·laboració junt amb les ames de casa de Tírius. Llavors, nosaltres fem la part lúdica d'aquest programa. Llavors, venim així, ja farem un dia el dimarts passat en la llar xocs de taula, i estiguem tot el matí allí fent xocs, i avui és compartir un matí així en la gent jove, pues, jugant al que sabem tot el món, que és tirar boles, la petanca. Llavors, per a nosaltres ha sigut
un hallazgo, que diríem en castellà, no? Per què? Perquè gent que de normal creguem que no té trellat, i tenen més trellat que vosaltres moltes vegades i sap compartir coses que vosaltres ja hem perdut a vegades el contacte en gent, en altra manera de pensar, i lògicament un abisme generacional pràcticament. El dia 26 d'abril va iniciar aquest projecte i des d'aleshores ja han desenvolupat diverses activitats. Ruth Aragón, professora de l'IES Sant Vicent Ferrer i responsable del projecte Win to Win, valora les activitats que ja s'han realitzat. Pues de momento comenzamos a hacer las primeras sesiones de juegos de mesa y las formaciones de nuevas tecnologías la semana pasada y la verdad que sorprendentemente ha funcionado muy bien. La conexión entre diferentes generaciones ha tenido el resultado que habíamos puesto sobre papel, que todavía estábamos dudando diciendo será o no será, y ha sido bastante, bastante exitoso. Hablando con las personas mayores, el último día que fue el día 10, están esperando ya el siguiente día porque les ha sido muy productivo, otras simplemente es por compañía, otras es porque aprenden cosas nuevas del teléfono móvil y otras simplemente porque dicen no tengo nietos, no tengo sobrinos y estoy aquí encantada de compartir con ellos. Y por parte de nuestros alumnos y alumnas, pues se están viendo que pueden relacionarse con otras generaciones desde el respeto, se sienten útiles y yo creo que su autoestima y la manera de comunicarse también mejora muchísimo. Amb esta activitat continua el projecte Win to Win, una iniciativa que busca reduir la bretxa tecnològica de la gent major, posant en comú i unint dues generacions diferents. Estudiants de l'IES Sant Vicent Ferrer per un lloc i, per altra banda, membres de les agrupacions de pensionistes i jubilats i mestresses de la llar d'Algemesí.